avui tenim motius per exigir un canvi per el que fa referència a les polítiques laborals. Hem d'acabar amb aquesta situació de precarietat que arrosseguem des de la reforma laboral, des de la primera reforma laboral. Hem de trobar mecanismes per crear ocupació pels joves. Els joves del nostre país no poden continuar tenint com única alternativa la sortida del país. Hem d'acabar definitivament amb les retallades i exigir a les administracions més inversió amb els serveis públics i, sobretot, hem d'aturar aquesta reforma de les pensions que ens empobrirà els pensionistes actuals i els futurs pensionistes. Avui, com ja sabem tots nosaltres, tota la gent que estem amb el sindicalisme, és el dia, el 7 d'octubre, és el dia que van institucionalitzar, malauradament, com el dia per reivindicar el treball digne. L'actual situació d'atur, l'actual situació de manca de drets, companyes i companys, mereix una jornada de lluita especial, una jornada de lluita que ens ajudi a poder avançar. Ara fa 6 anys, quan van fer la primera convocatòria de la Confederació Sindical Internacional del Dia pel Treball Digne, segurament cap de nosaltres pensava que el nostre país arribaria un dia que estaríem en aquestes condicions. Doncs sí, companyes i companys, o som capaços d'acabar amb aquesta reforma laboral, amb les dues reformes laborals que ens han tret drets, o som capaços d'acabar amb la precarietat i a la manca de feina, o no ens en sortirem. El treball digne és el dret a la negociació col·lectiva que la contrarreforma laboral està conculcant i ha donat aquest poder als empresaris per bloquejar els convenis, per bloquejar la negociació. I això és el que hem també de donar-li la volta.